Bé, clar, va arribar el moment de que, bueno, estàvem... Ja no, va arribar aquell moment que no sabíem de què parlar, perquè ja havíem parlat moltíssim, i jo, doncs clar, mira que era estiu, teníem poca roba, evidentment, m'enteneu, no? Clar. I clar, jo la mirava i clar, jo... Clar, en aquell moment jo ja portava, estava fora de l'aigua i ja portava, doncs, ja portava la roba, no? Vull dir, ja portava la roba i tot allò, perquè clar, si venia gent... Total, els dos i tal. Clar, jo la vaig mirar com, amb uns altres ulls, en plan, hòstia, la vaig mirar i pensar, hòstia, m'agrada, saps? I vaig pensar, té alguna cosa? O sigui, em va pujar alguna pel cos i la vaig mirar amb uns ulls de dir, hòstia, que maca la trobo, no sé. I vaig pensar, que maco la trobo. Clar, la vaig mirar, vaig pensar, la vaig mirar molt, em vaig apropar, jo em vaig apropar, a poc, saps? Saps, la manteta. Clar, i ella pensava, hòstia, què vol aquest, no? Què vol aquest? Però bueno, bé. Jo em vaig apropar a poc, i clar, i jo em vaig apropar a ella i li vaig dir, et puc besar? Sí, li vaig mirar els ulls, et puc besar? Sí, o sigui, la tenia aquí, O sigui, la seva cara era aquí, la tenia aquí un pam, et puc besar? I no res, i sense dir-me res la vaig besar, pim-pam. Ens vam donar uns petons i, bueno, petonets per aquí, per allà, i bueno, va ser molt maco i molt romàntic. Va ser molt excitant per mi, va ser excitant i romàntic. Va ser molt maco. Després va començar a ploure, de cap. Després van passar 5 o 10 minuts i va començar a ploure. Ella va agafar una manteta i, hòstia, vam córrer cap al poble perquè ens estàvem mullant, no? I perquè teníem fred i, clar, jo volia estar calentó, no? Ja anava calent, però bueno, ja ens volien calentar una mica, no? I no res, i va ser un dia molt romàntic, molt maco, i no res. Aquesta penúltima part